Víctor Quintillà, finalista cuiner de l'any. Raúl Tamudo i Alberto de la Bella, tots dos jugadors de la Real Societat. En Jordi Pardo, en Gavi Ruiz, jugadors de la CB. Javi Rodríguez, campió del món de futbol sala. Daniel Sánchez, campió del món del billar. Joan Guerrero, gran fotògraf social, reconegut arreu. Jairo Perera, cantant de Muchachito. En David Campos, director de la companyia de ballet de Santa Coloma, una de les millors. I en Màrius Sampera, guanyador de diversos premis literaris, i el Paco de Vendelplà. Què tenim? Que què tenim? Tenim el poblat Ibèric Puig Castellà, la Torre Pallaresa, la Serralada de Marina i el riu Besòs. Tenim el monestir de Sant Jeroni, el torrent de les Bruixes i la font de l'Alzina. Tenim l'Ateneu, el local social Crida, el casal de Cuba i l'ara mateix. Tenim el centre excursionista, un de ciclisme, un de natació, d'atletisme, d'escacs i nombrosos grups de teatre. Els castellers, els diables, els draconaires, els trabucaires, els gegants i capgrossos i els grallers. Però sabeu què més tenim? Tenim 5.000 pisos buits. I milers de joves que encara no tenen casa. Tenim desenes d'immobiliàries, de constructores i entitats bancàries que no paren d'especular. I un deute econòmic milionari. Tenim un exregidor i un exalcalde del PSC imputats per corrupció. I més de 12.000 aturats. I un equip de futbol que després de no sé quantes promocions a segona A, ara l'estem passant putes per la permanència a segona B. El que també tenim els joves és haver de marxar fora per sortir de festa. Però sabeu què? Encara podem tenir més coses. Una pista reglamentaria de 400 ya, sin excusas. Cultura accessible per tothom, popular, no elitista. Un alberg i un menjador per a persones en urgència social. Més residències per a la gent gran i un casal de joves a cada barri. Uns pressupostos participatius on la gent pugui decidir què vol fer amb els seus diners. I també fomentar l'economia solidària i cooperativista. Podem obrir els patis de les escoles perquè els nens, nenes i joves hi puguin jugar. Totes aquestes coses depenen de tu i de tota la gent. Gent nostra, gent bona que tenim.